Què passa? Has vist quin barret de cuina més guai que porto? Està fet amb horchata liofiliada. Però és igual, ara no m'enrotllaré amb coses que no lo podeu entendre. Anem per feina. Aquí teniu el millor cuiner del món. Hola, Fran, com estem? No, és que estava parlant de mi. Jo sóc el millor cuiner del món. Tu estàs entre el primer. Oh! Hola! Però què fas? Ruixent de peus de porc. Avui farem peu de porc. I bolets. I volent no. Peu de porc amb bamba. Ah, peu de porc! Bamba i reducció de cordó. No, home, no. És que ja no tenim cap respecte per les matèries primeres. A Can Faves no ho faríem mai. Truqueu quan vulgueu, 93... Que te calla ja, hombre! Farem peu de porc amb bamba i reducció de cordó. A veure qui acabava. Val o no? Et deixo avantatge. Molt bé, doncs vinga, aparte. Senyors, primer farem la picada de fruits secs. Són fruits secs que he collit jo directament del Montseny. Molt bé. Però com t'enrotlla, tio? Que va més lent que jo que... Ja està! Peus de porc amb bamba i reducció de cordó, vale o no? He guanyat i en temps rècord, xaval! Em sembla que aquí hi ha truc, No es perdrà. Clar, com que no lo és el millor cuiner del món... Ah, sí, a veure... Què ha estat això? Un esternut... És que... No me quedo constipat. I això? Estàs fent trampes, com el Ratatouille! No cuines tu, cuina les rascallades! Tira't dels cabells i entra el que has de fer! Però què fas? Tens raó, no ha sigut jo, ha sigut ella! No, jo no he tinc cap ordre! Seré ben puré!